Mario, prova musical per tu de grups o artistes que li han cantat a una Júlia. Que en sí, home, que tenen una Júlia com a protagonista, per exemple, Ludovico Einaudi, Partidaris, Sou con Bohemio, Lax en Busto o Pau Vallvé. 45 segons, la primera. Es van servir d'un poema de Goiti Solo i de la música de Paco Ibáñez per la seva versió de Palabras para Julia. Temps. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día Partidario escribí. Doncs sí, senyor, Partidaris. És un grup del Maresme que interpreta versions d'autors tan coneguts com el mateix Llach, que en parlàvem fa un moment, Raimon, Ovidi Molló o Paco Ibáñez. Molt bé, Mario. 37 segons, tenim la primera. Aquest jove va incloure la cançó Júlia a l'àlbum del 2020, Les coses que no et diré mai. Temps.